Hola, molt bones. Continuem amb aquesta seqüència d'asanes de forma individualitzada per prestar la màxima atenció a cada una de les postures i intentar fer-la de la forma més correcta. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Correcte. Ara treballarem la flexió cap endavant, que és Uttanasana. Dempeus, ens flexionarem des de la cadera, les cames queden rectes i els braços van a prop del terra. Si no arribem, ens podem apoyar, ens podem recolzar sempre les cames, però la idea és arribar fins al terra i els glúteos apuntaran cap al cel. La mirada es dirigeix entre els genolls cap enrere. I els braços queden estirats i les mans al costat dels peus, paral·lel. Per desfer la postura tornarem amb el recte i cap amunt. Ara tinc el meu acompanyant que ens ajudarà per fer la posició i poder-la corregir en el cas que sigui necessari. Una flexió cap endavant. Els braços rectes, així. Què li podríem dir per corregir? Tornem a pujar des de dalt, Carlos? Perfecte. Les cames queden llargues i rectes i el que ens inclinem és a partir de la cadera cap endavant. Molt bé, els braços cap endavant. Seria com fer 90 graus, no? Exacte. Vale. Per fer aquesta... És que és difícil. Per fer aquesta L. Quan ja no arribem més, ara sí que ens anem flexionant cap a baix i arribem amb les mans al terra. Perfecte. La mirada, molt bé, està dirigida entre les cames per tal que la zona cervical quedi relaxada, que no fem cap tensió, no intentem mirar cap endavant. A poc, amb el temps, arribarem amb les mans més enrere, que es quedarien al costat dels peus. Respirem aquí i per desfer la postura allarguem els braços endavant i amb una L, perfecte, ens anem incorporant altre cop en posició vertical. Fantàstic!